Inicio l'enregistrament. Bueno. Hola, avui us presento un nou invent que se m'ha acudit, que és els escacs en viu. I això és un vídeo de prova on faré una mica de problemes de tàctica i a veure com queda. L'objectiu d'aquest canal seria doncs, pujar-hi vídeos fets en català amb la idea de, sobretot de fer matxos entre amics de la comarca d'Osona, gent que ens coneixem, i després publicar-los. I si la cosa funciona, llavors muntaríem una mena de torneig dicharachero, que en diríem el torneig cachondeig o cachondeo. Bueno, a veure, aquí tenim. Ah, toquem a F7. Potser es pot empipar la dama. I què més hi ha? Què més hi pot haver? Alfil pren, rei pren, peó amb un jaque, tapa d'alfil. Cavall aquí, toco la dama ha de marxar, on va? Aquí empipa el cavall, jaque no serveix, alfil aquí toca la dama, toca el cavall. No, cavall aquí no. Alfil aquí també podria ser directe, on va la dama? Va aquí i es canvia, no serveix. Aquí hi ha d'haver alguna cosa, però quina? Cavall A4, on va la dama? Aquesta que E4 no pot, F4 podria anar, però li fem G3. On més pot anar? Pot anar a G5. G5, estem tocant aquí, ens emportem la torre, no? Si desviem la dama de la columna F, ens emportem la torre. Per tant, cavall aquí, cavall A4, dama F4, G3, on va la dama? Se n'ha d'anar i fem alfil pren. Jo diria que ha de ser cavall A4. Ho provo. La dama s'ha anat a H5. Ara, des d'H5 defensa. Què més puc fer? A veure... Com podem fer... Ara ens està tocant el cavall. Com podem fer fora aquesta dama? Alfil pren, dama pren, peó amb un jaque. No. Torre aquí, defensa el cavall. I amenaça... G3 no s'amenaça mai. Què més podríem fer? Què més podríem fer? Com podem empipar aquesta dama? Ha de ser una jugada directa. Ah, però mira, podem fer igualment. G4, dama per A4, alfil per peó, jaque, ens portem la torre. A veure, dos torres, un alfil i un cavall, dos torres, un alfil i un cavall. Ens enduríem la qualitat, estem defensant igualment el peó d'H3 amb la dama, per tant jo crec que ha de ser G4 igualment. Alfil pren, ens enduem la torre. Ara ens fa anar alfil per G3 i no veig que hi hagi mate. Però què fem? A veure, si em porto l'alfil, seguim amb qualitat de més. 1, 2, 3, 4, 5 peons contra 1, 2, 3, 4 peons. Quedem jo per qualitat. Hi ha algun ramat que hem de prendre, no? A no ser que dama pren, no. Alfil pren... Un, dos, tres... Potser crec que ens hem de menjar el peó, perquè si no què? Doncs sí, era aquesta. Bueno, això ha estat un vídeo de prova, a veure com ha quedat, i si queda bé, doncs seguirem treballant.